Aquest dimecres es va fer el sorteig de grups de competició per l'Hockey Lliga Plata d'Hockey Patins, on juga l'Hockey Olot per primer cop a la seva història. Els de Jordi García jugaran finalment al grup sud i s'enfrontaran al Sant Just, a l'Alpicat, al Taradell, al Vilafranca, al Massanet, al Sant Cugat, al Vic, al Vilanova, al Barça B, al Ribes Lagunes madrileny i al Raspeig valencià. L'inici de Lliga tindrà lloc el 16 d'octubre i l'Hockey Olot jugarà a casa contra el Taradell. El grup nord està format també per 12 equips. Abans de disputar l'Hockey Lliga Plata, els olotins disputaran la versió catalana d'aquesta competició, on s'hi trobaran alguns dels equips en què s'enfrontaran a la Lliga.